La Falla Baix de Mar va ser l'autèntica guanyadora d'aquest desfile, en la seva carrossa anomenada Cruella. Van guanyar el primer premi en comparsa infantil i comparsa gran. També es van alçar en el tercer premi en caracterització. Falla Oeste va ser l'altra carrossa galardonada en els millors guardons, en el seu somni hindú. Segon premi de les carrosses de Denia 2024 per a la Falla Distrito Oeste. Somni hindú de l'artista Falla. En el tercer lloc va ser la Falla Campaments. Quart classificat va ser la Falla Les Roques. Quart premi de les carrosses de l'any 2024 per a la Falla Les Roques. Tenas Rodríguez, fallera major infantil, Mireia Ibarz Morera, president David Romero Carea. La Falla Diana va obtindre un cinquè premi. El sext premi va ser per a la Falla Centro. Sisè premi de carrosses per a la Falla Districte Centro. La Falla París Pedrera va obtindre un sèptim premi. Per a la Falla Districte París Pedrera. El
l'octau premi va ser per a la falla Port Rotes. Per a la falla Saladar. Els premis de participació van ser per a la falla darrere del castell i la falla Nou Can Roig, ja que les seues carrosses eren llogades. En els premis de caracterització, la falla Les Roques va aconseguir el primer lloc. El segon premi en caracterització va ser per a la falla Oeste. I el tercer classificat va ser la falla Baix la Mar. Els premis de comparsa infantil va ser el primer premi per a la falla Baix la Mar. Segon premi per a la falla Centro. I la falla Les Roques va obtindre el tercer lloc. Premis en comparsa adulta va obtindre el primer premi la falla Baix la Mar. Segon, en el pòdium va ser la falla Oeste. Acha, I don't think it's coming, I need it.
el tercer lloc va ser per a la Falla Centro,